Avui visitarem l'escola d'adults Mas Pellicer. En aquesta escola, ara que s'acosta el bon temps i més concretament l'abril i la Diada de Sant Jordi, el centre organitza diferents activitats culturals, entre elles la creació d'un punt de llibre, també un concurs literari i també la lectura de llibres. Tot seguit passaré a mostrar-vos imatges d'aquestes activitats culturals d'altres anys. Hola, bon dia. Soc Núria Güell, directora del centre, i voldria animar a participar a tot l'alumnat en la creació del llibre com una activitat de la Diada de Sant Jordi. Com ja sabeu, aquest és un dia clau per fomentar la lectura com a mitjà per arribar al coneixement. Hola, bon dia. Soc la Pilar. Aquest any dedicaré una part del meu temps lliure a intentar crear un disseny atractiu de punt de llibre per la jornada de Sant Jordi. Espero que els meus companys m'ajudaran també en aquest intent. Hola, soc l'Anna. L'any passat vaig participar al concurs del punt del llibre de l'escola Mas Pellicer i tot i que no vaig guanyar, m'ho vaig passar molt bé i va ser una molt bona experiència. Animo a tothom a que també s'apunti. Moltes gràcies. D'un punt de llibre per tal de donar a conèixer l'oferta formativa de l'escola pel proper curs. El concurs s'adreça a tots els alumnes de l'escola. Les mides han de ser de 6 centímetres d'ample per 21 centímetres de llarg. El dibuix o fotografies és tema lliure. El resultat es donarà a conèixer el dimarts abans de Sant Jordi. L'entrega de premis serà el dia de Sant Jordi.